No. Entre l'1 i el 3 no van perdre. El que passa que aquell exèrcit que va guanyar, perquè l'estat espanyol estava en una situació de feblesa, tenia uns generals que uns es van lliurar i els altres van fugir. I quan en un exèrcit que acaba de guanyar una batalla, els generals uns fugen i els altres marxen, és evident que la tropa queda desmoralitzada. I aquí és quan s'obre la porta al relat que Espanya està repetint com a lloros, des de Vox fins al Partit Socialista, passant per Ciutadans, que la independència és impossible. Quan tu tens la moral baixa, ells, que ho saben fer això, et repeteixen com a lloros que la independència és impossible. Quan en realitat, en aquests moments, amb un 52% de vot independentista, és quan és més factible. Però no només per això. Catalunya ho té tot per ser independent. Tot. Només li falta la voluntat de la seva gent i dels seus dirigents per fer-ho. Però ho té tot. Ara, evidentment, clar, si no pogués, no estarien fent al llarg de la història unes polítiques que tenen com a objectiu fer desaparèixer Catalunya, diluir-la dins l'espanyolitat. I això ara, en aquests moments,